que el control de asistencia está encima de la mesa, es importante que lo firméis, por favor, y que luego al final, después de la última charla, a las 8, daremos los certificados de asistencia a cada uno de vosotros, ¿vale? Y sin más, os dejo otra vez con Emilio, que volví a presentarlo ayer a las 3, es el subdirector del IFIS, profesor de investigación del PSIC, que ya sabéis mejor que es por Emilio y por Claudio Miraso. I, bueno, os dejo con ell, con su conferencia. Moltes gràcies per venir, malgrat el que ha caigut. Bé, això és una xerrada que vaig fer fa un temps a Sarrià, si potser algú l'ha sentit, l'ha reduït una mica perquè aquí és una mica més curta. La idea és parlar de formes de geometria, però en sentit molt, molt general, no en el sentit tècnic, de els patrons, les formes que se veuen a la natura, com mirant per una finestra o mirant per un paisatge. Aquí veiem plantes, veiem aigua, hi ha els vidres de la finestra. Mirant tot això i fixant-nos en les coses que no són el que es veu i en el que costa una mica de veure, però que també està ahí, intentar aprendre més sobre com està feta la natura i també sobre altres coses, sobre matemàtiques o sobre tecnologia. Se poden aprendre moltes coses mirant per una finestra, mirant les formes que hi ha. Per exemple, aquí veiem, en aquesta primera, veiem plantes. Doncs fixem-nos una mica en les plantes. Per exemple, les falgueres són plantes, té una certa estructura, això és una falguera, i això també és una falguera, però és una falguera generada per ordinador, no és un dibuix, no és una planta de debò. I se poden fer dibuixos per ordinador de falgueres molt ben fets, perquè la falguera, l'helecho, és una planta molt senzilla en la seva estructura, perquè és simplement té trossos, creix, i la seva forma de creixement és simplement que quan creix la falguera se va reproduir a si mateixa, se van fent còpies de les falgueres inicials, fent trossos més grossos i fent trossos més grossos. Així és com creix aquesta planta, i és per això que la seva geometria, la seva forma, és senzilla de descriure. Hi ha altres plantes que tenen estructura semblant, el bròcoli, la coliflor, la... aquest tipus de plantes, com veieu, si mireu, són com uns conus, unes piràmides, uns conus, que tenen també piràmides dintre, i un cert grau de nivells. Aquestes, bé, això és el que, quan mires la cuina o el que tens a la nevera, potser mires això, però intentem ficar-nos una mica més, i se poden aprendre moltes coses sobre la natura i sobre matemàtiques mirant aquest tipus de coses. No només això, sinó que inclús te pots fer ric, pots fer un gran imperi amb això, si en saps. Això és el que va fer aquesta senyora que es deia Dido, o també se diu Elisa de Tir. Segurament el que us contaré no és veritat, segurament és una llegenda, però és una llegenda interessant d'explicar, perquè parla que són coses que apareixen a obres de Virgili o d'Ovidi, escriptors clàssics, que parlen que hi havia una princesa a Tir, que és la cuna dels fenicis, que aquestes coses que passaven i que els països ara continuen passant, que de tant en quant el que mana allà la treuen fora, i aquesta senyora la van treure fora i va anar emigrant pel Mediterrani i va anar a parar a algun lloc del nord d'Àfrica, on no havia cap ciutat, però havia deduït que estaven per allà. És el que més tard seria la ciutat de Cartago, però és ella, la llegenda diu que aquesta senyora és la que va fundar Cartago. El que explicaré és la llegenda de la fundació de Cartago. Aquesta princesa se va trobar amb els beduïns d'allà, i clar, ella no volia viure tot el temps en tendes i allà com la gent de Malviures, perquè volia un palau, volia un lloc una mica ben establert, i per això va intentar fer un tracte amb els beduïns que havia per allà, i va dir, jo vull aquí un tros de terra, i li van dir, vale, sí, es torna davant, no? Li van dir, bueno, no, només vull el tros de terra que càpiga dintre de la pell d'un bou, li van dir, si és per això, te donarem tota la terra que càpiga dintre de la pell d'un bo. Clar, aquesta senyora, o el que va inventar la llegenda, sembla que sabia moltes matemàtiques, perquè gràcies a que tota la terra que va
cabra dins la pell d'un bou és el que va ser la ciutat de Cartago, una ciutat realment important en els seus, temps, que només fins a que van arribar els romans va ser una de les més importants del, Mediterrani. Com ho va fer? Bé, el que va fer, bueno, aquí tenim la pell del bou, i el que va fer, la va tallar en tires molt... Hola. Passeu. Podeu anar cap al fons. Deia, està explicant la història de la fundació de Cartago, dient que li van donar als beduïns que habitaven al nord d'Àfrica, li van donar a la princesa aquesta Elisa, li van donar tota la terra que cabia dintre de la pell de bou. El que va fer va ser agafar una pell de bou, estripar-la en cintes molt primes, i amb això va aconseguir un perímetre en el qual va posar el seu palau, i després va convertir aquesta en la ciutat aquesta important de la nova Mediterrània, que era Cartago. No sé si us adoneu, això és una pell de bou en miniatura, que quan se talla, doncs dona lloc a una cosa així. Doncs podem mirar quan ocupa, no sé. Volíem agafar un lloc que no s'entregui massa, que si s'entrega no sortirà, però no sé, a veure si ho fem aquí. No sé, però podeu veure que tallant-la adequadament, si comenceu per aquí, no s'ho va. Segurament per un palau molt gros, segurament no dona. Però penseu que això és només un paper d'una quarta, si no un poc es pensaran potser 10 vegades més. I ja dona una mica, no? Potser amb una pell de bou podríem agafar un parell de sales amb aquestes o més. I bueno, amb això per començar està malament. Doncs bé, això és la idea de que el que va inventar, o la pròpia princesa aquesta, o qui va inventar la llegenda, se'n va donar d'una cosa, i és que el concepte de lo que cap dintre d'un lloc, o el perímetre d'una cosa, és més complicat de lo que sembla. I, de fet, en Occident, o en ciència moderna, no, només va ser per la, ja després, al segle XIX i principis del XX, que el senyor aquest italià Peano va formalitzar, va posar en matemàtiques aquesta idea de que les superfícies se poden fer corbes molt llargues en les superfícies. Va fer les fórmules necessàries per demostrar que cap una corba de longitud infinita dintre de qualsevol superfície infinita. Posaves un trosset de paper, i hi ha maneres, vas fer les fórmules per demostrar que hi ha maneres de tallar-lo, de fer trossos, de manera que el perímetre d'una corba que se pot dibuixar en un pla pot ser infinit. Pot cabre tot el món en ell i més. Això ho va demostrar Peano. I és un exemple, aquest, les corbes aquestes de longitud infinita o molt gran que ocupen més la superfície de la que han sortit, o les formes aquestes del bròcoli o de la coliflor, o les falgueres. Aquest tipus d'objectes s'anomenen fractals, i la seva característica són que tenen detalls dintre de detalls, dintre de detalls, dintre de detalls, un bon número de vegades, idealment fins a l'infinit. Aquest és un tipus d'estructura que se veu quan vas pel carrer, quan estàs a la cuina, i té la seva, com veieu, té la seva gràcia, perquè hi ha gent que s'ha fet rica amb això. Hi ha una companyia que fa antenes per telèfons mòbils que es diu Fractons. No sé qui compra els productes, però almenys ells, o sigui, no sé quina, si hi ha telèfons que realment funcionen així, però ells a la seva web els venen, i a companyies que fan telèfons mòbils. Diuen que tenen certes propietats interessants perquè tenen moltíssima longitud, malgrat que caben en xip diminut. Bé, anem una mica a un lloc més local. Imagineu-vos que ara us ve un senyor, per exemple, d'Alemanya, per dir un lloc no molt llunyà, que diu que vol comprar Mallorca, que li basta tota la terra que càpiga en una llauna de cervesa o una cosa així. Podria dir, el temps no demana res. Demana res o no? Demana molt o demana poc? Ens pot passar com els beduïns aquells que se van quedar sense terra per donar una cosa que semblava poc. Podem calcular quanta Mallorca, quants trossos de Mallorca caben a una pell de bou o en un lloc finit. Això el que hem de fer essencialment és veure quina és la llargària de la costa de Mallorca. Doncs podem, el primer que fa un és anar a internet i costa de Mallorca, tal, i després d'un parell d'un temps frustrat es troben números. I bé, per exemple, si va aquesta web, doncs diu que la costa de Mallorca té 550 quilòmetres. Mira un altre lloc i diu, 565, 60. Però el que va a aquest altre lloc és 623.
Això ja comença a ser un 20% de diferència. O aquí també, aquests són iguals, segurament s'han copiat. Però bueno, anem a un lloc més, jo he buscat per la web i tal, és poc seriós. Anem, per exemple, a un lloc on Wolfram Alpha, que és un lloc on te diu el senyor aquest Wolfram, que fas qualsevol pregunta i en llenguatge natural te respon. Fas resposta de Mallorca i te respon que té 400 servidors. Una mica mosquillant. Anem a un lloc encara més seriós. Llocs oficials. El Instituto Geográfico Nacional, pues te diu una cosa que no és ni Wolfram ni les webs. Però clar, això va ser del 85. Què passa si mirem la versió més actual, una versió més actualitzada? Doncs que ja comences a mosquillar una mica, perquè això ja, fixeu-vos que és un 50% de diferència. No, això ja no... Aquí passa alguna cosa. O no saben medir, o passa alguna cosa. Bueno, ja pots començar, recordeu, quan, abans de que un teclegeixi en Google les coses, hi ha una cosa que seria enciclopèdies, que molts de vosaltres teniu a casa, a les estanteries, per fer bonic, però abans servien per consultar les dades que consultes en Google. I bueno, m'he dedicat a mirar diverses enciclopèdies i mirar els números. En aquesta planeta hi ha aquest número, aquí l'enciclopèdia de Catalunya, més petit, però clar, si mires la de Mallorca, naturalment Mallorca és més gran en l'enciclopèdia de Mallorca que la de Catalunya. I pots anar mirant, bueno, diverses versions de la mateixa enciclopèdia diuen coses totalment distintes, i és clar que aquí passen, això no són errors, aquí és que passa alguna cosa. El que està passant és que el que és la costa de Mallorca no és una cosa ben definida, depèn de com la defineixes, resulten números que difereixen en un 50% més dels altres. Anem a fer una mica bé, bueno, anem a agafar una imatge de satèl·lit i anem a medir nosaltres sí que sabem fer. Anem a medir la costa de Mallorca ben amb precisió. Comencem sense massa precisió, perquè això sempre costa una mica, anem a exemple. Mira, aquests són 30 quilòmetres, doncs anem a posar un regle de 30 quilòmetres sobre la costa i anem a mirar quan me deixa aquesta línia. Doncs mira, hi ha 1, 2, 3, 4, hi ha 8 trossos de 30 quilòmetres, total, 240 quilòmetres. Això de 30 quilòmetres està clar que estic deixant molts entrants i sortints. Anem a fer una mica més precís. Anem a fer una precisió de 15 quilòmetres. Un tros de 15 quilòmetres anem posant per la costa de Mallorca. Hi ha 19 trossets, podeu comptar-los, i dona 285. Fixeu-vos que és més que l'anterior, 285. Anem a fer-lo amb més precisió. En lloc de 15 quilòmetres, anem a fer-lo amb 7,5 quilòmetres, que és la meitat. A veure, en algun moment hauria de sortir una cosa que estable, que el número aquest se queda fixa. Ara donava 285 quilòmetres, ara surt 315 si ho fem amb més precisió. I si anem amb més precisió, la costa continua sent més llarga. I el que passa és que la definició de costa depèn de com defineixis la unitat de mesura. De costa, si me diu la longitud d'una taula, això no passa. Subjectes senzills, quadrats, esferes, aquestes coses tenen un perímetre ben definit, però coses tan complicades com una costa no estan ben definides. El que passa, quan mires en detall, està clar, aquí per exemple aquest tros de costa doncs, té una certa llargària si me deixes el gran, però si amplies, on abans era un tros recte, ara és un tros que té entrants i sortints, i aquest que sembla recte, mires amb més precisió i té entrants i sortints. De nou, aquest punt de la costa de Mallorca i les costes en general són objectes fractals, que quan mires amb més precisió trobes més detalls. I això, quan intentes definir una llargària, doncs té la conseqüència que la llargària cada vegada és més, perquè veus més detalls d'ells. I això és el que passa a Mallorca o a Falgueres o a molts objectes que se'n diuen fractals. Començo a canviar una mica, però no massa, de tema. L'estudi d'aquests, el primer que potser crec que se va donar d'aquest fenomen de que les costes no eren objectes que tinguessin la longitud ben definida va ser aquest senyor que es deia Lewis Fry Richardson, va viure a principis del segle XX. Se podria fer una conferència sobre aquest senyor i no ho faré, però era un tipus molt interessant. Va ser pràcticament el pare de la meteorologia predictiva, dels models de predicció meteorològica. Ha fet moltíssimes coses en turbulència, és famós per aquesta frase que diu que els remolins, els grans remolins tenen petits remolins i cada més petits i més petits fins a arribar a la viscositat. És la idea de que en fluxos turbulents hi ha grans escales, més petites, més petites detalls dintre de detalls. D'alguna manera el flux de fluid són fluxes fractals, en un sentit que se pot definir. Però entre les moltíssimes coses que va fer, de fet, quasi el seu currículum és, quasi se poden llegir les diferents línies d'investigació de l'IFIS, se poden veure en el seu currículum, ha treballat en totes. Una de les que ha treballat és en modelar conflictes i guerres.
ha escrit diversos llibres i diu, bueno, en aquell moment en què l'aviació no era el que era, bueno, la Segona Guerra Mundial ja va començar a ser, però al principi ell va dir que la probabilitat de guerra entre dos països depenia sobretot de quin contacte físic tenien les fronteres entre els dos països. Que era més fàcil que dos països que tinguessin conflictes fronterers se barallessin que no altres països més, un que estigués a l'Orient i un altre que estigués a Amèrica, que no se barallien. Bueno, i va intentar fer alguns càlculs sobre veure si aquesta hipòtesi quadrava, si realment els països amb més fronteres s'havien barallat més històricament, i el primer que va fer va ser anar a buscar les longituds de fronteres. Llavors va començar a mirar les estadístiques i les enciclopèdies del seu temps i va veure el mateix que hem vist a Mallorca, que a cada lloc que miraves tenia un número diferent. Se'n va donar d'això. Va, per exemple, per la frontera entre Espanya i Portugal va trobar números que en aquest rang, o no va poder trobar els números adequats, perquè les fronteres igual que les costes són fractals. Va escriure en aquest llibre una cosa interessant, se pot traduir com una explicació de com l'atzar pot donar-se en un món que ell considerava estrictament determinista. Henri Poincaré, gran matemàtic de finals del segle XIX, Henri Poincaré va cridar l'atenció a causes insignificants que produeixen efectes molt notables. Les costes en són una il·lustració molt adient. Ahir Cristóbal López us va explicar coses sobre la falta de predictabilitat en caos de les petites perturbacions en un cert moment poden donar lloc a un tornado en Arizona, l'efecte papellona. Bueno, aquí està la idea de Richardson, va formular aquesta idea en aquest llibre, dient que petits detalls influeixen al resultat final. Ell se referia a les costes i a les fronteres, però de nou és la mateixa idea que estem veient això de sistemes complexes en totes les conferències que esteu assistint aquests dies. Després de Richardson, realment qui se va fer famós, qui va popularitzar el nom de fractals i va fer molts estudis és aquest senyor Benoit Mandelbrot, que va morir fa dos anys, m'ho havia de posar-lo. Ell va formalitzar el procés i va dir que una costa no és ni una línia ni una superfície, és una cosa entremig, que té una dimensió que no és ni un com una línia ni dos com seria una superfície. I va donar les fórmules, si s'apliquen les fórmules al cas de Mallorca, quan se mesura amb un regle de 30 km entre 240 km de costa, i etc., doncs la dimensió de la costa de Mallorca és 1,12. És més que us, més que una línia i menys que una superfície. I va fer també per Gran Bretanya i va trobar altres números. Bé, això va ser l'exclusió del tema de l'estudi dels fractals. Bé, hi ha fractals a tot arreu, això són els vasos sanguinis dintre d'un ronyó, d'una persona, o en rius, o en muntanyes, o en els rajos. En molts casos de la natura podem trobar aquesta estructura, estructures dintre de detalls, dintre de detalls, que és el que defineix un fractal. Són complicats, són complexes, són objectes interessants fractals, però que se sap molt sobre la seva matemàtica i se poden modelar bé. De fet, hi ha companyies que se dediquen a fer escenaris per a pel·lícules o escenaris per a rodatges o per jocs, per videojocs o per coses d'aquestes que mitjançant els algoritmes fractals imiten la natura, saben que la natura té una naturalesa fractal i llavors mitjançant els algoritmes matemàtics la imiten. Això són exemples de paisatges que no existeixen, són generats per ordinador. De nou, és un altre exemple de gent que guanya uns diners sabent que són les formes i els fractals en aquest cas. Un exemple de la matemàtica, de com la matemàtica ens permet descriure les coses, no vaig a descriure com s'obté aquest conjunt, aquest objecte se diu és un conjunt de Julia o el conjunt de Mandelbrot, depèn de què exactament és el que miris, però bueno, és un dibuix sobre el pla que té detalls dintre de detalls dintre de detalls i té una descripció matemàtica relativament senzilla, però bueno, més que descriure el que és, si també veieu que realment té detalls dintre de detalls i fins a l'infinit, perquè és un objecte matemàtic que pots seguir fins a on vulguis. Sense parlar en algun moment, aturo, perquè si no la xerrada serà molt llarga. Però podem estar fins a l'infinit i la veritat és que jo no m'encanso de mirar aquestes coses. Si no, a YouTube poseu Mandelbrot, sortiran moltes coses d'aquestes molt maques. Bé, tallo i continuo. Canvio una mica.
Hem vist aquesta primera part, us he estat donant voltes a això, mirar un bròcoli i veure que hi ha una estructura, unes formes allà que són interessants i que se'n repeteixen a altres llocs de la natura. Anem a veure altres formes que són semblants, però no són exactament igual. Per exemple, si anem aquí al carrer Sant Vicent de la Muntanya, cantonada Conlliure, és aquest carrer, Carrefour està aquí a dalt, i aquí a baix, aquí a l'esquerra està Corea, bueno, hi ha... Tenia això, i aquí, a aquesta cantonada, hi ha l'oficina del BBVA. En aquesta oficina del BBVA, bueno, és una oficina, però si us fixeu les finestres, hi ha coses una mica rares. I aquestes són les coses rares. Jo vaig entrar a preguntar i em van dir que abans de ser el BBVA era el Banc Amar, i quan ho van comprar amb el que hi havia, i les finestres hi havia això. Ells no sabien com havia arribat aquests dibuixos a les finestres, perquè ja hi eren. I que la gent de tant en quant se preguntava com és que teniu aquests adornos de Nadal si és agost? Jo no sóc, això m'ho va dir el tipus de l'oficina. I els diuen no són adornos de Nadal, són els que el vidre és així. Bueno, hi ha diversos llocs, molt amables, em van deixar fer fotos per dintre i per fora, veieu, són una estructura com arbres, com, bueno, una estructura curiosa. En algun cas són com boies, però en altres casos són més estrellades. Si mires, al final el que se veu que són vidres de seguretat, que són dos trossos de vidre amb una goma entremig. Això serveix perquè si hi ha una bala o una cosa així, això es munteix, impacte, no, ni se trenca el vidre ni se fa un forat. Són vidres que hi ha aquest tipus de bancs, estan als bancs, a les comissaries de policia, aquest tipus de lloc. I el que sembla, bueno, quan mires, això és aire. És aire que és en la goma aquesta, quan s'ha fabricat, s'han quedat bombolles d'aire entremig, i normalment les bombolles d'aire són rodones, però quan xafes el vidre resulta que algunes se queden rodones, però altres fan aquesta forma estrellada tan curiosa i tan arboris, com si fossin arbres o plantes. I no podem trobar detalls dintre de detalls, és un tipus, no li diré fractal això, però se sembla als fractals que hem vist abans. La comissaria de policia, vas aquí a la comissaria de policia de Palma i allà també tens un objecte que és molt semblant, amb branques i molt semblant. Bé, i aquest tipus d'estructures la trobem a molt de llocs, per exemple, els llams, estructures en roques o en imatges de satèl·lit de possessió de glacials o de rius, els flocs de neu, això és una transparència robada a Tomàs Cintas, que és Bé, i per què apareixen en finestres de bancs i en ratxos? Què és comú a tot això? Per què se formen aquestes estructures? Els que van veure clar van ser aquests dos senyors, Taylor i Safman, en un article que van escriure el 58, i van fer un article amb teoria i experiments en com se formen aquestes estructures. Això és un fluid i un altre fluid, típicament aigua i glicerina. I bueno, aquestes digitacions, aquestes formes com de dits, se formen quan fas alguna manipulació en la superfície de contacte de dos líquids una mica diferents. Per com a culturilla, el senyor Taylor, aquests que tingueu un vaixell o us agradi la nàutica, va ser el que va inventar aquesta àncora que diuen que és molt útil per als vaixells petits. I aquest senyor, a part de divertir-se amb coses que veia per carrer, també les patentava i també guanyava diners amb això. Bé, aquests senyors que van fer? Bueno, no us puc explicar tota la història, però ells van veure que el mecanisme important era que això se formarà sempre que tinguem un procés en què una cosa se mou o creix i que les parts més en punta creixen més ràpid. Llavors, els llamps que les puntes se sap que tenen més camp electromagnètic, doncs creixeran més ràpid però en tinguin més punta, i com que creixen més ràpid la punta serà més afilada i per tant creixerà encara més ràpid. O els fluids, també passa que el tendeixen a agrupar a agrupar fluid en la part on hi ha protuberància, i això fa que hi hagi més fluid on hi ha més fluid. El procés, això que us ensenyo aquí, és glicerina, i per aquest tub s'injecta aigua. De fet, el truc és que sigui un fluid menys viscós en un més viscós, i quan s'injecta en lloc de
de donar lloc a una gota rodona, donar lloc a aquesta estructura ramificada, que són exactament els exemples que us he mostrat abans. Aquí teniu un altre exemple una mica més maco. S'injecta el fluid menys viscós i se formen aquestes estructures ramificades. Bé, doncs això se pot entendre simplement en aquest fenomen ben senzill de que les puntes, el lloc on creix més ràpid el fluid, si resulta que són les puntes, al créixer més ràpid seran més inclinades i per tant creixeran més ràpid. És un procés de feedback, un procés de realimentació típic de tots els sistemes no lineals que donen lloc a aquestes, en aquest cas, aquestes formes tan interessants. O almenys a mi m'ho sembla, i que les pots veure pel carrer o en altres llocs. També, això és el mateix fenomen, no entraré a donar molts detalls, però el mateix fenomen també el pots veure en el creixement de sòlids. Això és solidificació, és un sòlid creixent dintre d'un líquid, pot ser neu en aigua o neu dintre de vapor. També se formen puntes i les puntes donen lloc a puntes més petites i dintre de les puntes petites, puntes més petites, etc. És un altre exemple de creixement, això se diu creixement dendrític, degut a una inestabilitat que els senyors Mullins i Sequerca, que nosaltres, en aquest cas enginyers bastant famosos, van explicar en molt detall. Però el senyor Safman i Taylor, resulta que ells treballen a Cambridge, a la universitat, però la seva principal font de finançament no era eren fons de física bàsica o de mecànica de fluids bàsica, realment els pagaven companyies petroleres. Per què estaven les companyies de petroli interessades en que en un líquid s'acumulessin aquestes estructures dendrítiques com a dits? Per què els interessa els que es treuen petroli? La raó d'això és que, bueno, quan se perfora un pou de petroli, bueno, molta gent pensa que els pous de petroli són bosses on hi ha un munt de líquid. Això no és així. Normalment el petroli està empapat dintre de sorra o dintre d'algun altre mineral que hi ha a la terra. Cal treure'l d'allà. Quan hi ha circumstàncies de pressió favorables, sobretot al principi per forar un pou, se deu això que se veu a les pel·lícules americanes de finals de l'Oest, no? que perforen un pou i bum, surt a pressió el petroli de dins. Això passa quan un pou és nou i hi ha pressió. Però després d'una mica la pressió s'acaba i cal posar una bomba per extraure. I això se li diu extracció primària del petroli. Però realment arriba un moment que la bomba ja no treu més suc. I llavors com se treu llavors petroli? Llavors s'arriba a la que se diu extracció secundària del petroli. I l'extracció secundària del petroli consisteix en el petroli, imaginem que està empampant aquesta part del material, doncs els petroliers agafen una altra capa on hi hagi aigua, la extreuen, la bombegen, la pressuritzen, la posen a alta pressió i la injecten, la tornen a injectar a l'aigua. Per què? Perquè la tornen a injectar, la tornen a injectar a la terra, a la part on hi ha petroli, la injecten. Per què? Doncs la idea és, amb l'aigua, desplaçar el petroli. Al desplaçar-lo intentar que se vagi apropant a altres llocs on estan els tubs d'extensió i llavors d'allà es treu. O sigui, intentar amb l'aigua empènyer el petroli per tot arreu perquè arribi a un lloc on se pugui recollir. Això és una extracció secundària del petroli. I ja veieu, pel que he vist fa un moment, que quan un líquid pot viscós, com és l'aigua, intenta desplaçar una cosa fastigosa com és el petroli, és molt estrany que ho faci d'una manera suau i que realment aquesta d'aquí surti una gota realment rodona que vagi apretant el petroli de manera uniforme. El que passa és que això se ramifica i al ramificar-se el que tenim és exactament si s'injecta aigua se formen els dits que hem vist abans, se formen ramificacions. Ho veurem millor en una pel·lícula. Certo? Si s'injecta aigua i llavors si s'injecta simplement a ritme constant, doncs passa que se ramifica
i no dona lloc, i bueno, només agafes una mica, perquè ja això és l'exemple, aquí està l'aigua, està injectant aigua a diversos nivells, i l'aigua penetra aquest banc de sorra impregnant de petroli, bueno, potser aquí està impregnant el petroli, potser el petroli arribarà fins aquí als extrems, però com veieu, degut a la forma de dits, aquí s'ha de posar els dos dits, doncs tot el petroli que queda aquí al mig, per aquest exemple no hi ha res, la idea és que quan bombeges de certa manera, és a dir, fent una mica d'estudis i bombejant d'una manera que no és simplement uniforme, sinó en certs protocols, aconsegueixes que el front d'aigua és més uniforme i per tant aconsegueixes empènyer el petroli d'una manera més uniforme, més eficient, i així aconsegueixen recuperar una mica més de petroli, fins que s'acabi. I queda poc perquè s'acabi, però per ara, mentrestant, algunes companyies continuen vivint això. Bé, això és les coses que us volia ensenyar. La idea d'aquesta xerrada ha estat mostrar-vos exemples de coses, de formes, de patrons que se veuen a casa vostra, al carrer, a la natura, intentar fer-vos veure que si te fixes en aquestes formes, moltes d'elles estan una mica lluny de les formes més geomètriques, els quadrats, els cercles, les coses més... les formes més senzilles que segons les llibres de geometria elemental tenen una geometria més estranya, més complicada, i que estudiant-les arribes a entendre millor com funciona la natura i inclús pots fer aplicacions tecnològiques que poden tenir un cert interès. Vull acabar amb aquesta cita d'un senyor que es deia C. Thompson, que va escriure un llibre molt, molt maco l'any 1907, que es deia sobre el creixement i la forma, que se pot traduir d'una manera així. Diu que la cerca de diferències o contrastos fonamentals entre fenòmens orgànics i inorgànics, en coses animades i inanimades, ha ocupat la ment de molts homes. Això es refereix que és molt freqüent. Aquest és un ser viu i aquest és un ser inanimat, i veieu, és molt diferent. La vida se caracteritza per això, per això, per això, i és molt diferent de la matèria inanimada. El que diu aquest senyor és que això pot ser veritat, però la cerca i la cerca de principis comuns o similituds essencials n'han seguit pocs. Però el físic, i els físics estem a l'IFISC, és això en el que treballem, intentem, el físic proclama fort que els fenòmens físics que es trobem pel camí tenen formes no menys belles i gairebé no menys variades que les que es mouen a tirar les coses vives. Les zones de l'oceà, les ondulacions de la platja, la corba captivadora de la bahia arenosa entre promontoris, la silueta dels turons, la forma dels núvols, tot això representa tal varietat de formes, tant de problemes en morfologia, i el físic pot, més o manco, fàcilment llegir-les i intentar entendre-les o resoldre-les. Amb aquesta cita, tallo, si teniu preguntes, serà ben benvinguts. Moltes gràcies. Teniu preguntes? ¿En qué ejemplos concretos de física se usan estas leyes? Como has visto, he intentado no poner aquí el último grito de la investigación que hacemos nosotros, es una panorámica bastante general, pero en todas las cosas que he mostrado se ha hecho trabajo en general en ciencia y en particular gente de física ha hecho trabajo. Por ejemplo, el asunto de la ciudad de Michelio, hemos hablado de fractales, hemos mostrado cosas, pues sobre cosas aquí no ha trabajado nadie, pero las cosas, os mostraré que Cristóbal López unas cosas que llamaba mar de líneas, o 10 líneas ahí entremezcladas que indicaban dónde las trayectorias de las parcelas de agua se juntaban, o se tenían. Esas líneas son fractales, y el entender que son fractales te ayuda a predecir cómo van a ser. Eso es un ejemplo. Otros.
Os he mostrado estos ejemplos de Safanzairo, de solidificación direccional. Pues aquí ha habido gente que ha trabajado en procesos de cristalización o de crecimiento de volumen. El doctor Pablo Toral, que os hablará después, dado eso, trabajó en transiciones de fase en sistemas que se condensan. O otros de nosotros hemos trabajado en formación de patrones en general, por ejemplo, en fluidos, cuando calientas un fluido y empiezan a moverse, a formarse remolinos, esos remolinos pues tienen estructura dentro de estructura, y ahí también varias de las cosas que os he enseñado, tanto la geometría fractal como la retroalimentación, en que hay estructuras, por ejemplo, que tienen puntas, que eso favorece a que crezcan nuevas puntas, ese tipo de feedback de retroalimentación es algo que usamos en nuestra investigación, tanto sea en sistemas fluidos, como os he mostrado uno, como en sistemas ópticos, como en otros sistemas de electrónicos que estudiamos aquí en el instituto. Sí, hay una vinculación entre los planchales y la nanoelectrónica o las estructuras, por ejemplo, de memoria compuesta de memoria solar. Hay alguna vinculación. Te mostraba, te decía el ejemplo de esta compañía que vende antenas fractales. No sé qué éxito tiene, pero sí que sé que, por ejemplo, condensadores, lo llaman supercondensadores, que esos son para almacenar carga. Creo que se usan, no estoy seguro, pero creo que se usan en los coches estos eléctricos o híbridos que almacenan energía cuando frenas. La energía no la tiran, no la convierten en calor, sino que la almacenan en condensadores. Esos supercondensadores son capaces de almacenar mucha carga. Su estructura no son solo dos láminas con un condensador de libro, sino que son miles y miles de láminas con estructuras. ¿Más preguntas? Se ha descubierto últimamente que las placas solares están colocadas de la forma que están colocadas los árboles, así haciendo ramificaciones, que se consigue más rendimiento, dando una superficie. Si esto tenía algo que ver con los fractales. No conocía esa aplicación. Me extraña, pero bueno, puede ser extraña porque no, si es placas solares que buscan la luz solar, el sol está en un sitio a cada momento, entonces lo óptimo sería seguir. Que las placas estuvieran siempre perpendiculares al sol en cada momento, eso sería lo óptimo. Pero sí, y tal vez eso es lo que hacen algunas plantas, en vez de buscar el sol en cada momento, eso, pues, como hacen los girasoles, la mayoría de las plantas no siguen al sol, sino que están quietas, y no solo captan la luz directa del sol, sino cualquier luz que les viene de cualquier lado rebotada. Para ese caso sí que puede ser útil. Desconocía que eso se estuviera estudiando, pero puede ser. Si lo que buscan es luz que venga de cualquier sitio, si tú es más eficiente tener una estructura muy ramificada para que puedas sacar capaz de captar en muchos sitios. Eso lo puede ocurrir. ¿Alguna otra pregunta? ¿Comentario? Pues si no, tocan 5 minutos de descanso, ¿no? Y luego la doctora os dará otra charla. Gracias, Francisco. Podéis salir o lo que queráis, ¿eh? Empezamos a reducir la siguiente charla. Hablo, ¿eh? Y luego, como ayer. Pero ya nos cerramos. Gracias.
de les costes de la institut que va venir. Fins tu has dit que tens una costa, ara tu un moment, una desgracia és un lloc de costa, roques, corremos, grans i sol. Però en aquest moment, ja només la costa és coses discretes, ja no té cap sentit, però sempre que puguis, mentre puguis dir que tens costa, almenys en, costa, en llocs rocosos com és Mallorca, com és Espanya, el riu més gran. Altres, doncs mira, llocs més plans,
Sí, s'està escoltant, no? Sí. Bé, hey, jo amb l'autoral, amb un segon petit. I alguns no patireu. La veritat és que en Emili m'ha deixat una tasca molt difícil, perquè és una molt xerrada i sota el vist molt damunt. I jo, per fer una cosa completament diferent, espero que també podem mantenir la vostra atenció. Jo parlaré de la teoria de jocs. La teoria de jocs i més d'aquesta idea de que podem guanyar si perdem. Veurem. És el que ho diem, això. La teoria de jocs és una... Tothom sap que és un joc, no? Un joc és una competició més o menys divertida, no? El joc a l'oca, els escacs, el futbol, en el qual doncs, tenim unes regles i hem de procurar obtenir el màxim benefici amb aquestes regles. Hi ha la regla del joc, no podem sortir amb la regla del joc, sinó hi ha un àrbitre que diu, això no ho és. Si hi ha unes regles, hem d'obtenir un màxim benefici. Hosti, i la teoria de joc és una teoria ben establerta, dins de les matemàtiques i de l'economia, i un llibre bastant bo de teoria de jocs doncs posaria un exemple com aquest, no? Diu, un individu ha pensat en realitzar una inversió en un actiu financiero de gran volatilitat que proporciona una ganancia bruta de 0 unidades monetarias. Es decir, pérdida relativa invertida. Comprobaría 3 cuartos. De 6 unidades monetarias, comprobaría un cuarto por cada unidad monetaria invertida. Una unidad monetaria, de recuperación de la inversión, más 5 unidades monetarias, rendimiento. Siendo sus pérdidas representables mientras obtiene utilidad U de omega, U de omega más 9, y su riqueza actual, omega de 0 mayor que 1, ¿cuánto decidirá invertir? Quin problema tenim de teoria de jocs? És a dir, tu has d'obtenir un màxim benefici amb unes regles. Hi ha una altra manera de l'acostar de teoria de jocs, que és aquesta aquí. Saps bé el que diu? A mi el que m'agrada és jugar al pòquer i perder. I hombre, si era jugar al pòquer i ganar. No ho sé, però jugar i ganar deu ser l'hòstia. Bé, he posat això, però no sé si ho veuràvem. Va, jo procuraré acostar-me més a aquesta visió del teoria de jocs que no a l'altra. Però el que vull entendre és que el teoria de jocs és una cosa, una disciplina matemàtica ben establerta. Els premis de l'economia, gairebé tots, són algun matemàtic o economista que ha fet alguna contribució al teoria de jocs. El teoria de jocs, com dic, el que intenta és, mitjançant una modelització senzilla, entendre un comportament humà, un comportament econòmic en una situació determinada. És a dir, com reaccionem a una situació externa durant tenir unes regles. I ho fem de tal manera que sempre volem obtenir el màxim benefici. Aquesta teoria dels jocs va ser iniciada realment per dues persones, John von Neumann i Oscar Morgenstern, en aquest llibre, el famós llibre de l'any 44, una disciplina relativament recent. Aquesta disciplina que tenim en von Neumann, que és un científic extraordinari, va tenir el Premi Nobel de Física, per exemple, va donar el Premi Nobel de Física, el d'Economia i uns quants més, de diferents disciplines, i Morgenstern, que no és tan conegut des de l'àmbit de la física, però també era un gran economista. I com dic, normalment s'aplica a Economia i a d'altres ciències socials. Han mirat de modelitzar quin és el comportament humà davant d'una d'un estímul extern davant d'una situació externa de la qual has de treure el màxim benefici. La teoria de jocs va ser popularitzada per John Nash. Aquest és John Nash? No, aquest és John Nash. Si heu sabut aquesta pel·lícula, de fet el que John Nash no dona en algun moment de la pel·lícula és que si tothom va per la noia guapa no s'arriba al benefici màxim. És a dir, que no sempre una decisió individual la millor per tu és la millor manera col·lectiva. Aquesta era, fins a John von Neumann, era un dogma de l'experiment econòmic. Que cadascú havia de fer el que fos millor per ell. I el conjunt de coses que era millor per cada un seria millor per al conjunt. Això és la cosa que va amb el John von Neumann i va arribar a la conclusió que no és certa. Clar, això el que he dit, la teoria de jocs va amb models. Models són situacions, jocs, mínims, els quals hem agafat unes característiques bàsiques d'allò que volem modelitzar i veurem quina és la reacció davant d'aquest conjunt de regles el més és impossible. Jocs n'hi ha centenars, literalment, centenars de jocs. Ara, un dels més famosos és el joc del presoner. El joc del presoner que il·lustra l'egoisme humà, modelitza l'egoisme de les persones. Es veu com l'egoisme és una cosa que pot arribar a ser molt bona. Se pot explicar de moltes maneres, si no, si heu vist un programa
ens deia el Bill Metal, però no tot és jo, ara ja fa uns quants anys que no fa, ho volen fer. Ho volen deixar de fer perquè vam prendre les regles del joc, ja sabia que ho havien de fer, però deixem. Va ser avorrit perquè quan tothom comença a saber el que ha de fer, doncs el programa que fa aquí interès, el joc que aquí interès. Però es tracta del joc. Tenien uns jugadors, el programa tenia dos parts, era un concurs, no? Anaven guanyant diners. Hi havia dos grups, o un segon grup, anaven guanyant diners. I al final arribaven al darrer moment, al darrer, el clímax del programa, era al final, quan havien guanyat una certa quantitat de diners, rep a 20.000 euros. Quedaven dos jugadors que els havien de compartir aquests diners. Han fet una sèrie de concursos, han arribat a guanyar 20.000 euros, ara s'han de repartir. I com se repartia? Doncs cadascú deia si volia compartir aquests diners amb l'altre o no els volia compartir. Dic, no, jo vull donar la meitat de l'altra persona. L'altre deia, no, jo tot per mi. Doncs un havia de convèncer l'altre que el millor era que compartissin. Però un pensava, no, aquest quan aquest comparteixi, jo no compartiré. Ell s'atura a zero i jo m'aturé 20.000. La millor acció individual era no compartir. Però si tots dos no compartien, no se'n duien res. Si tots dos compartien, cadascú se'n duia 10.000 euros. Si ningú vol compartir, ningú se'n duia res. Si un comparteix i l'altre no, qui no comparteix se'n duia 20.000 euros. Qui comparteix se'n duia 0 euros. Què faríem? Aquesta és una decisió típica de jocs. Unes regles i hem de prendre la millor decisió. Aquesta també és una cosa típica de jocs, són les taules de beneficis. Aquí tenim el primer jugador i el segon jugador. El primer jugador podria fer dues accions, si no compartir o compartir, el segon jugador el mateix. Si tots dos comparteixen, el primer jugador s'endú 10.000 euros i el segon 10.000 euros. Si el primer jugador no comparteix i el segon sí, el segon s'endú 0 euros i el primer s'endú 20.000 euros. Si el segon no comparteix i el primer sí, doncs el que comparteix s'endú 0, l'altre s'endú 20.000, i si ningú comparteix s'endú 0. Aquestes són les taules típiques d'un tipus. Això se'n diu tècnicament un equilibri de Nash. L'equilibri de Nash, l'expressió de la que convé que no te moguis. Convé que no te moguis. L'equilibri de Nash diria que seria la situació ideal del joc. I què és la situació ideal? La situació ideal és que tothom perd. En aquest joc, fer el millor és fer el pitjor. Tu fas el millor per tu. Jo per què et compartir? Si l'altre comparteix, me quedaré amb mi. I si l'altre no comparteix, me quedaré 20.000. Qualsevol cas sempre guanya si no comparteix. Per tant, quan tothom fa el que millor per ell, al final s'acaba fent el pitjor, que és aquest equilibri d'allà, aquest equilibri d'allà. Què faríeu vosaltres? Aquest programa s'ha de deixar de fer perquè ningú compartia. Al final tothom sabia i ningú compartia. Però era interessant veure com la gent se'n mirava de convèncer. Sí, hem de compartir perquè jo amb molta poca els diners, tinc una hipoteca i tal, i al final... Hi ha un altre joc, jocs n'hi ha centenars, és el joc de l'últim acte. Il·lustra una mica el sentit de la justícia. Una mica més fàcil d'entendre. Tenim dos jugadors que han de compartir dos euros. De fet, jo he agafat el pressupost de l'Ifisc i tinc 10 euros. Farem aquest joc al fred. Se pot fer amb 10.000 euros també, però el pressupost no. Com que no volem cobrar matrícula. Llavors, hi ha dos jugadors, un dels jugadors decideix com es reparteixen aquests 10 euros. 5 per tu, 5 per mi, 2 per tu, 8 per mi, 10 per tu, cap per mi, decideix el repartiment. De manera com ell vulgui. Fa una decisió arbitrària. Clar, òbviament, fa una decisió que ell creu que maximitza els seus guanys. D'acord? L'altre jugador és més fàcil. L'altre diu, sí o no. Si diu que sí, s'accepta el repartiment. Llavors es reparteix tal i com ha dit la primera persona. Si diu que no, els diners són rellevants, ja que s'ha fet. D'acord? S'han entès la regla del joc. Un decideix què s'ha de fer. L'altre accepta, un decideix com s'ha de repartir. L'altre decideix el repartiment, és correcte o no. D'acord? Tot voluntari, per arribar. Vinga. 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 Això. Vés guanyar, com vols. Vinga, ja. Vinga. Vinga. Vinga.
No, la gent no. Que no siguin coneguts, que no siguin amics, d'acord? Dues persones que no es coneixin de res i que, previsiblement, no es tornen a conèixer, perquè si no, s'ha anat molt malament. D'acord? Surt tu, una altra persona, tu mateix? Sí, per exemple. No, no, ell de darrere, que no es coneixen. D'acord? Sí. Doncs tu mateix. Aquí hi ha 10 euros. Tu, que jo veus, entres a la recordació. Decideix quants euros li vols donar. Decideix si m'hi dius. D'aquests 10 euros te'n toquen tants. I diràs si sí o sí? Ah, me parece bien. Perfectament. Li vau fer 5 euros i són 5 euros per fer-ho. I ho tenim. S'ha acabat tot. Ara, gràcies. Pensem. No. La banca. Ara bé, 10.000 euros. Ha estat racional, ha actuat d'una manera racional, o una manera més d'aquest emotiu? Què era el racional que havia de fer? No fer el racional. Què era el racional? Pensem. Era ofertar el mínim. Ofertar-li el mínim, un euro. Per què més? I ell havia de fer? Meu? Per què havia de dir que no? El racional és que no ofertés un euro. I què ho acceptes? Home, si ofertes zero, no. Ofertar un euro. I tu dius, sí, clar. Què t'has fet si t'havies donat un euro? T'has assistit? Ah, cap a tu! No! Perquè no som racionals. D'acord? No hem actuat d'una manera racional. No hem fet un càlcul de quin és el nostre guany màxim. Per tant, la teoria de jocs, de vegades, no és com funcionen les persones. En aquest cas, l'equilibre de Nash, la situació òptima, és ofertar un euro i acceptar-lo. Aquest joc s'ha jugat milers de vegades. Hi ha milers d'articles sobre el joc de l'ultimàtum. Se n'han fet proves, diferents cultures. Hi ha cultures a les quals és prestigiós ofertar-ne molt. T'ofereixo 9, sóc tan generós que em dono 9. La majoria de la gent dona 4. 4. Però 4 està bé. Una mica millor per mi, però no me dirà que no. Clar, tu que dius, si jo t'ofereixo 1, me diràs que no. Tinc por que me diguis que no. Tinc por que tu tampoc no siguis racional, me diguis que no. Però això us he fet una idea de... Anem a ajudar més. Tinc més jocs. Tinc més jocs, encara. Com que no va molt bé la cosa aquesta de la física, hem decidit obrir un cas. I clar, com que sabem una mica de teoria de joc, no gaire, tampoc jo no soc un gran expert teoria de joc. Això és una disciplina matemàtica, econòmica, matemàtica, però jo soc d'un tipus de jocs que es diuen jocs de pròrroga. Els jocs de pròrroga, que és una cosa, aquests de pròrroga. El de la Drac. Bona nit. Jo vull ensenyar un joc, que jo he canviat una mica, he fet la versió i fisc d'aquests jocs. Tenim dos jocs, d'acord? Direm A i B, com que són noms nèrgics. Són jocs bastant senzills. Tenim dos daus i ens hem dos daus. Pot sortir des de... Sumem i sumem la... Doncs pot sortir des de 2 fins a 2, d'acord? La suma, el mínim és 2, el màxim. Si la suma és 2, 3, 4, 5, 6, perdem un euro. Lo donem un euro. Si la suma és 7, 8, 9, 11, 12, guanyem un euro. Jugaríeu o no jugaríeu? Sí. Jo, que per la banca... Perdó, la probabilitat de guanyar és 21 o 36, un 58%. Jugaríeu. Podríeu perdre 4 o 5 vegades seguides, però sabeu que en promig és un joc guanyador. Per tant, guanyaríeu amb problemes. Però són molt fàcils de fer. Per aquesta taula, es posen els resultats. Un i un, sumen dos, dos i un sumen tres. En vermell és que perdeu, en verd és que guanyeu. Casos totals 36, casos favorables 21, desfavorables 15, casos favorables de casos totals, surt el 21 de 36 que he dit abans de probabilitat de guanyar. Ara passem al joc B. D'acord, en aquest cas tenim el punt d'allí, el joc A.
però sí, ho veurem després. El joc A és que si surt de 2 fins a 6, de 2 fins a 6, com és el sentit dels aquests, perdem. Si surt de 7 fins a 12, aquest és el joc. El joc més semblant. El joc més bastant semblant, però hi ha 2 daus. I ara, si la suma és 11 o 12, guanyeu. El joc B. Si la suma és de 2 fins a 10, perdeu. I si la suma és 11 o 12, guanyeu. Que bo, que ja dubo. Aquest joc, òbviament, em va fer trampa aquí. Però ningú jugaria aquest joc, òbviament. Els casos favorables són molt petits. Hi ha 3 casos de 36 a les quals guanyeu. Per tant, un joc clarament perdedor. Per vosaltres, un joc. A veure, per fer la cosa un poc més atractiva, bé, farem una modificació aquest joc. Sempre que tingueu 0 euros, 3 euros, 6, 9, vosaltres jugueu amb un munt de diners, no? Les piles que hi ha sempre, no? Les cosines. Cada vegada que aquesta pila sigui un múltiple de 3, jo us dono un euro. D'acord? Té dues parts aquest joc. Si surt 11-12, guanyeu, perdé perdeu. Com que és un joc perdedor, vaig a fer un vist respectiu i diré, bé, si el capital és 0-3-6-9, un múltiple de 3, ho regalo un euro. Com és aquest joc? Aquest joc és un joc guanyador. La introducció d'aquesta modificació fa que sigui un joc de guanyador. Però està fàcil d'entendre. Ara anem a jugar, veure com. Bé, comencem amb 0 euros. Quan tingueu 0, us dono 1. Quan tingueu múltiple de 3, 0, 3, 6, 9, 12, jo us dono 1. Automàticament, sempre que veus aquí la 5, 3, jo un 1. Teniu 0, us dono 1. Molt bé. I ens anem als 2, surt 12, heu guanyat. Ah, teniu 2 euros. Surt un 10, he perdut. Un 1 euro. Ho he perdut. Només guanyem o surt 11 o 12. Surt 8. Ho he perdut. 0 euros. Ah! Però jo us dono 1. Teniu 0, jo us dono 1 euro. 11. Guanyem. 12. Guanyem. Teniu 3 euros. Jo us dono 1. Ara teniu 4. Surt 6. Ho he perdut. 3. Múltiple de 3. Jo us dono 1. Cada vegada la vostra pila és un múltiple de 3, la banca us paga. És més fàcil que algun baixi que no que pugi, perquè hi ha moltes més casos que perdeu diners. Però com que hi ha aquesta regla, cada vegada que us deixo d'un euro, què passa? Que hi ha un nivell de referència. No podeu baixar de 0, no podeu baixar de 3. Quan arribes a 3, és com un valor de referència. D'aquí no podeu baixar. Quan creus 3, d'aquí no tornes enrere. I això fa que sigui un joc guanyador. És més fàcil anar cap enrere que cap endavant, però quan travesses un umbral, que és un múltiple de 3, aquí t'aquests, ja la pots fer enrere. Per cada vegada que vagis a aquest umbral, t'ho donaré un euro. Seguim jugant, surt 12, si has entès, ara tinc 5 euros, surt 7, has perdut 1, surt 8, has perdut 1, però jo te'n dono un umbral. Tens 3, te'n dono 1. Ara guanyes, tornes a guanyar, 6, jo te'n dono 1. Llavors sempre hi ha un nivell, uns nivells, que són 0, 3, 6, que mai es poden creuar cap enrere. Uns nivells de referència que mai es poden creuar. Però és un joc guanyador. D'acord? Resumint, tenim dos jocs. Aquest és un joc guanyador. Joc B, que és, si surt 11-12 i tal, és un joc guanyador. D'acord? I la banca és un joc guanyador. Doncs ara us ofereixo el següent. La banca i fisc, us diu, molt bé, aneu a jugar. Jugar sempre el mateix és molt avorrit. Anem canviant el joc, d'acord? Juguem ara A, ara B, per exemple, dues vegades A, dues vegades B, aleatòriament, i ens fem una moneda, si surt ara, juguem A, si surt creu, juguem a B. Hem de jugar de manera que sigui un poc més discret el joc, més variat. D'acord? Què faríeu? Us podré votar a mi? Vinga, que no veus? Jo no jugaria. Tenim dos jocs guanyadors. Quan es juguen
a la vegada, un darrere a l'altre. És un joc perdó. Anem a jugar. Juguem a A, i surt 7. Heu guanyat. Si jugues a A i surt 7, de 2 a 6 perdeu, de 7 a 2 perdeu, guanyeu. Ara jugues a A, surt 9, guanyeu. Molt bé. Jugues a B. Recordeu, anem a jugar 2 a 12, 2 a 12. Jugues a B, 8, perds. Jugues a 12, guanyes. Jugues a A, guanyes. Jugues 2, perds. Jugues 6, perds. Què passa? Que ara, aquell nivell de referència que el tenia, el puc perdre quan jugo al joc A. El joc A, que és guanyador, va cap endavant, cap enrere. Cap endavant, cap enrere. En promís, va cap endavant. Però no té un tope aquí darrere. El joc B anava sempre cap enrere. I molt poca vegada cap endavant. Però quan passaves un nivell, d'aquí no et podies girar. Ara, com que estàs combinant el joc A te permet rompre aquells umbrals que tenies. De manera que tots jocs guanyadors s'han convertit en un joc perdedor. Per tant, ja tenim l'estratègia. Jo sabia el problema de començar. Des del meu punt de vista, estic perdent per guanyar. Això vol dir res. La teoria de jocs no vol realment ser una teoria del comportament social que serveixi sempre, sinó que et permet explicar alguns mecanismes pels quals les coses poden ser relacions. Doncs és cert, és que aquests jocs són jocs matemàtics inspirats en la física, correctament, al final, però que realment no estan pensats en regles. És a dir, jo en aquest moment m'acosta pensar regles de comportament humà que funcionen d'aquesta manera. No? Si és múltiple de 3, faig una cosa i no em podria fer una cosa. Per tant, m'acosta pensar en una aplicació real. Així com el joc de l'ultimàtum o el joc de presoner, sí que realment té una aplicabilitat social un poc més clar. No? Per l'ultimàtum, doncs sí, és fer una oferta, l'altre no el podria rebutjar. Aquí és més difícil pensar a situacions que puguin aplicar, però sí que és cert que hi ha casos en els quals una estratègia a curt termini no és l'estratègia òptima. O sigui, no fer el millor en un moment no és que sigui el millor al final. Per exemple, un exemple seria les segones de l'autor. Jo estic treballant. Per què te paga la tuja? Què paga? Cada altre cop del que jo guanyo? Perquè m'interessa a mi, això. A mi no m'interessa. A mi? M'interessa pagant. En canvi, és un mecanisme pel qual un té una redistribució dels diners que fan que tota la societat pugui beneficiar-se d'una cosa que individualment no beneficia. Aquest exemple s'ha modelat amb un joc de parrondo, amb un repartiment de capital. És a dir, jugar i el jugador que fan és passar-se diners d'uns altres. És una situació en la qual una cosa que no és de cap manera ventajosa per mi, individualment, pagar segons de tot, no són dubtes, perquè volen d'altres de mi estic fent. Però per la societat és una cosa que el conjunt és un millor. Hi ha altres casos en els quals fer el millor, o en els casos en els quals hi ha el tot paradòxic de que el millor no guanya. Hi ha un cas que m'agrada molt, que són els truels. Els truels és una cosa que no s'ha popularitzat molt, però em sembla un concepte molt interessant. Són els duels de tres, tothom fa que és un duel. No? Dues persones, una dispara a l'altra, el millor jugador que tingui més punteria guanya, en promig. Juguen dues persones, que sigui millor, guanya en promig. En canvi, els truels de tres, el que fa és que hi ha dues persones que estan apuntant aquí. No? Estan així tres apuntats. El millor sempre guanya? No necessàriament. Perquè com que n'hi ha dos més, el que sol passar és que hi ha coalicions. I els dos pitjors s'apunten a l'altre del millor. I el millor ja no guanya en aquest cas. I pot acabar guanyant, segons quin sigui la punteria de cada un, i pot acabar guanyant el pitjor dels tres. Hi ha situacions en les quals la persona més apropiada, amb més qualitats, no és la que guanya. I no busquem exemples. Jo puc pensar en un exemple, quan la persona amb més qualitat no és la persona que guanya el càrrec. Perquè aquí hi ha una competició no a dos, sinó a més de dos. De fet, és possible, inclús, que el més dolent pugui guanyar si no dispara la primera vegada. Són tres, jo soc molt dolent. N'hi ha dos aquí, estan aquí apuntant-me, i me toca disparar a mi.
jo penso, sóc el més dolent. Jo mateix paro. Imagina't el mato. Després de tocar a ella, i ja té molt bona punteria. Em matarà a mi? No, no, a l'aire. Ara us toca a vosaltres. Què fareu? Apuntar-vos entre vosaltres. I jo quedo pel darrer. Hi ha situacions en les quals el millor no fer res. En aquesta situació. I el millor seria disparar, disparar, mata algú. Totes aquestes coses se valoren dins del temps dels teòrics. Deixeu-me fer un canvi de registre, és molt diferent. Anem a parlar de física, o de física, no? Institut de Física, anem a parlar d'un físic famós, el Tiac Simón de Laplace, que era un dels millors físics de la història, el més profuns, i va escriure això d'aquí, que no sé com està el francès, però jo l'he traduït, que diu, hem de considerar l'estat present de l'univers com l'efecte de l'estat anterior i com la causa del que el seguirà. Una intel·ligència que en un instant donat conegués totes les forces presents a la natura i la situació respectiva dels éssers que la formen i que fos, per una altra banda, prou ample com per sotmetre aquestes dades a l'anàlisi, inclouria en la mateixa fórmula els moviments dels cossos més grans de l'univers, així com aquells de l'àtom més lleuger. Res seria incert per a ella, i tant el futur com el passat els serien visibles. És el dimoni de Laplace. Un dimoni que ho sap tot. Sap perfectament què passarà. Té totes les posicions i totes les partícules de l'univers, totes. I sap què passarà i sap què ha passat. Fascinador, no? Ah, mentida. Aquesta és la visió que tenim de la física, una cosa determinista. La física té fórmules que es compleixen sempre. La llei de la física no està per incomplir-se. La llei de la física s'ha de complir. D'acord? Els moviments de planetes, els rellotges, coses que totes satisfan, lleis immutables en el temps, incanviables, certes, precises. No hi ha res a dir. Hi ha com a mínim, tres factors que fan que el punt de vista de Laplace no sigui clar. Un és la mecànica quàntica. La mecànica quàntica, en particular el principi de Tesla de Heisenberg, que tothom coneix, per la part ja era de la cultura popular, diu que no podem mesurar una cosa sense destrobar-la. Quan tu fas una mesura, allò que mesura l'estàs canviant. Molt o poc. En el món microscopi, els canvis són grans. En el món macroscòpic, quan jo mesuro el nostre d'aquesta taula, no, era un dia. En el món microscòpic, quan mesures la distància d'un àtom a l'altre, has de veure els àtoms. Però els àtoms vol dir enviar llum, i enviar llum vol dir donar un copet a l'àtom i el desvia. Per tant, quan mesures entre els àtoms, estàs alterant. Modificació petita. Però molt petita, no? Ah, doncs tenim el segon efecte. L'efecte papallon. Que és un petit canvi en l'organisme inicial, provoca un gran canvi en el temps. Per tant, tenim un límit a l'horitzó de predicció. No podem predir el temps d'aquí a 4 mesos. És impossible, és completament impossible. Perquè no podem saber com estan tots els àtoms, totes les molècules d'hidrogen, nitrogen, monòxid de carboni, etc. en l'atmosfera. No podem saber. I si ho sabéssim i ens equivoquéssim d'una, al cap d'uns quants mesos tindríem un tornado on era Arizona. I el tercer problema és que un sistema petit, penseu el més petit que pugueu pensar, una gota d'aigua, més petit encara, una cèl·lula, té una quantitat inimaginable de variables. Inimaginable. Quantes? Aquest és un número típic del número de variables, número de molècules, involucrades en qualsevol cosa petita, sigui el que sigui, que no importa. Això és 10 a les 23, número de vegades. Número de molècules en un mol de gas. Jo com puc calcular, com puc mesurar 10 a les 23 coordenades? És impossible. Com puc, un cop tinc 10 a les 23 coordenades, processar-les? Quin ordinador hauria de tenir per fer això? L'ordinador hauria de ser immens. I un cop tinc l'ordinador, hauria de posar les molècules d'ordinador dins del meu càlcul. Per això l'ordinador més gran. Això és impossible. Per tant, és impossible tenir un punt de vista completament determinista.
que dono un exemple d'aquesta quantitat, el gran que és. Si en aquesta habitació els àtoms fossin 100.000 euros, tindria prou diners per pagar el deute de cada país, de cada un de nosaltres. Molt bé, a aquest punt de vista determinista, molta gent pensa de la física com una cosa... Ho ha dit un físic! Paraula de Déu, que no podem negar. Doncs bé, aquest nou punt de vista, o sigui, el punt de vista determinista va començar a canviar l'any 1828, per un botànic escocès. Estava mirant per pol·len, estava mirant el pol·len, el fil del pol·len, estava mirant un microscopi. I va veure una cosa en plan d'aquesta. Va veure que les partícules d'aquestes començaven a moure's. Començaven a moure les partícules. Com passa sempre, molta gent diu que ja ho havia vist, que ja ho havia vist, però l'únic que ho va dir va ser Robert Brown, va escriure una sèrie d'articles molt ben escrits. Saps que com hem perdut de prosa escrivint articles? Com n'hem perdut? Realment? Això és la... també com per una llegia anglès ara, per la traducció, era la prosa que utilitzava Brown com va descriure aquest procés. En primer lloc, ell corregeix, perquè ell va dir, va pensar en començament, va pensar que allò eren partícules vives. Aquest moviment d'aquí es devia partícules vives. Ja, no, es devia partícules vives. I diu, no. Ho va dir. Però, no, jo no he dit això. En primer lloc, he de corregir una afirmació d'alguns autors, concretament, que jo he dit que les molècules actives, que això que es mou, els fets de molècules actives, que és les que feien aquests moviments, estan animades, són vives. Jo vaig assegurar que algunes substàncies com sofre, resina i cera no produïren partícules actives. Fet que, emperò, té la seva explicació en una mera manipulació defectuosa. De fet, després vaig ser capaç d'obtenir-les de totes aquestes substàncies. O sigui, vaig ser capaç de veure com es movien partícules de sofre, resina, de cera, animades i no animades. Llavors, aquí descriu el que va veure. Que partícules extremadament petites de matèria sòlida, obtingudes a partir de substàncies orgàniques o inorgàniques, quan estan dissoltes en aigua pura o en algun altre fluid aquós. No sé com un fluid aquós, no ho sé, però un fluid aquós. Mostren moviments que no sé explicar i que la seva irregularitat i aparent independència s'assemblen remarcablement als moviments menys ràpids d'algun dels animacles més senzillament funcionals. Que les partícules més petites observades i que he anomenat molècules actives semblen ser aproximadament esfèriques, tenen un diàmetre entre 1 i 2 micres, i que altres partícules més grans i de diverses mides del mateix aspecte presenten moviments anàlegs en diferents escenaris. Un moviment brownià, que es diu així perquè va observar l'any 1829. Un moviment brownià va costar d'explicar. Vam esperar a Boltzmann, l'any 96, o sigui, 70 anys, poques coses estaven les 70 anys explicades. És en Boltzmann, un gran físic, potser dels físics més desconeguts pel gran públic, però un dels grans, realment grans, amb la seva fórmula que està a la seva tomba, que és igual a K, o a l'omega de l'espontà, la irreversibilitat del món macroscòpic. Això és aquí una altra lliçó, bastant extensa. S'ha posat de moda anar a Viena, a la tomba d'en Boltzmann, que estava al departament de la secció de morts i gustes ja fa uns anys, com veieu d'aquesta foto. Vull veure la gent de l'oficina de turisme, quan va saber de Manes, on està la tomba de Boltzmann. Aquest necròfil. També hi ha la Xuga, que prop, a part de morts cèl·lars del mestre del cementiri de Viena. I en Boltzmann va dir, l'any 96, que petites partícules a un gas es mouran degut a que la pressió en la superfície de la partícula fluctua. Tenim una partícula en un gas, té una pressió. La pressió fluctua d'un lloc a un altre. Aquesta fluctuació de la pressió és el que dona ja el moment de la partícula. Clar. Aquesta explicació la va donar Boltzmann. Mireu aquesta explicació. Observa lo que acontece cuando rayos de sol penetran en un edificio y arrojan luz sobre lugares oscuros. Pues, com he vist, un dia clar, llum, rayos de sol, veieu aquestes partículetes que es mouen, partículas de pols que es mouen. Puedes ver la multitud de pequeñas partículas moviéndose en un sinnúmero de caminos. Su baile es un indicio de movimientos subyacentes de materia escondidos en nuestra vista, que se originan los movimientos espontáneos de los átomos. Entonces,
las más pequeñas partículas son puestas en movimiento por golpes invisibles que a su vez golpean como diminutos cañones a partículas mayores. Así, el movimiento de los átomos emerge gradualmente hasta el nivel de nuestros sentidos, tal y como vemos en el rayo de sol, movidos por soplos que parecen invisibles. Yo diría yo, l'any 60 abans de Crist. Nihil novo sub solem. El rei de nou sota el sol. La ciència avança en escala. Una escala de caragol. Sempre anem més amunt, però sempre al mateix lloc. De totes maneres, qui es va fer realment famós per explicar el moviment brownià va ser Einstein. El seu any miraculós, el 1905, va presentar la primera explicació convincent, des d'un punt de vista físic, matemàtic rigorós, del moviment brownià. Vull dir aquesta paraula, com que ja l'any tinc mitja idea encara, va dir que en aquest treball volem mostrar que segons la teoria cinètica molecular de la calor, els cossos de mida microscòpica que s'especien fluïts a causa del moviment molecular han de fer moviments d'una magnitud suficient perquè es puguin observar fàcilment al microscopi. És que era molt caucius, teníem on era molt arriscat, en aquest cas, l'altra cosa arriscada aquí no. És possible que els moviments dels quals tractarem aquí siguin idèntics a l'anomenat moviment molecular brownià. Però les dades de què disposo són tan imprecises que ho fem en un inici. Einstein va fer aquest punt de vista. Tenim una partícula grossa, o sigui, una mica, però està subjecta a l'efecte de les molècules del fluid. Penseu que el fluid són molècules que s'estan movent, però la energia cinètica està movent de manera aleatòria, de manera incontrolada al voltant de la partícula browniana. I la colpeja. Però aquests cops que dona la partícula browniana poden ser aleatòriament més grans en una direcció que en l'altra direcció. Més grans de baix cap a dalt que de dalt cap a baix. Aquesta fluctuació, aquestes fluctuacions en els cops que la partícula browniana rep de les partícules del fluid és el que provoca el moviment. Això es veu molt bé en aquell àmbit. Això és una simulació. Aquí el que tenim, la partícula browniana, que va ser colpejada per les partides molècules del fluid. El moviment de la partícula browniana és un moviment erràtic, perquè està subjecte a unes forces que són incapaços de predir. És impossible, impossible, de totes maneres, dir aquestes 10 a la 20 molècules de fluid com es mouen. És impossible dir com es mouen 10 a la 20. Per tant, el moviment final és un moviment aleatori, erràtic, el moviment que va observar en Brownià. Però Einstein, que ara hi és, no es va quedar aquí més. Einstein, anem a fer un poquet de matemàtics, amb la seva gran intuïció física. No era un gran matemàtic, era un gran físic. I va dir, vaig a fer fotos de la partícula Brownià. Vaig a prendre fotos d'aquesta partícula. Fotos per cada mil·lisegon. Llavors què veuré? Veuré la partícula Brownià? Entre dues fotos s'ha mogut. Com s'ha mogut? No ho sé. No puc dir si estan aquí anirà aquí, o si estan aquí anirà aquí. No sé on anirà. Perquè és el resultat d'un efecte impredicte. Llavors el que faré serà introduir la probabilitat que faci un bot d'amplada delta. Delta és aquesta distància. I diré, descriuré la probabilitat que la partícula browniana faci un bot d'amplada delta. Aquí delta és gran, delta és més petit, delta més gran, més gran, etc. I vaig fer aquesta equació, que avui dia es diu de Chapman-Homborough, que diu, el número de partícules que hi ha en un lloc en un temps posterior són les que hi havia en el temps T a la distància R més delta i s'han mogut una distància delta. La cosa és senzillíssima. Les que hi ha a R, T més tal, a la foto anterior estaven, a la foto anterior, a la foto del temps T, estaven a R més delta i s'han mogut delta amb aquesta probabilitat. I d'aquesta posició, Einstein, en un exercici de senzillesa, que és impressionant, arriba a la posició de difusió. La resol, la posició diferencial, els que fan el meu curs de posició diferencials,
propaganda de les diferencials que resoldre, i la resol, i conclou que la partícula no es mou, en promig, cosa clara, com que reptant de dos per allà a l'esquerra, en promig no es mou. I el que és més important, la distància quadràtica mitjana creix linealment en el temps. És una predicció de la teoria d'Einstein. Un calcula el quadrat de la distància i ha de ser lineal amb el temps. Einstein va fer més coses i va ser capaç de relacionar aquesta D amb propietats de la partícula, el seu radi, la constant de Boltzmann, etc. Aquesta predicció d'Einstein, una predicció clara, la va comprovar Ferrari, el mateix Ferrari. Va obtenir el Nobel per comprovar aquesta llei d'aquí. Einstein tenia tantes coses que li van donar per qualsevol altra cosa. Però realment, el treball més citat d'Einstein és el treball del moviment brownià, un dels treballs més influents de la física i de la producció d'Einstein. I per què va ser tan important? Perquè aquesta predicció està basada en que el moviment d'aquesta partícula està provocat per l'existència d'àtoms, d'un cremull d'àtoms que actuen de manera imprevisible. És una conseqüència directa de l'existència d'àtoms. Ara ens sorprèn, però l'any 1905 la gent encara es barallava sobre si els àtoms eren de veritat o de mentida, si eren una entelèquia mental útil per interpretar les coses del món o de veritat existien. Des que Einstein va fer la predicció, des que Ferran la va comprovar, va veure que la constant aquesta era 6D, i D era el radi de la partícula, la constant de Boltzmann, tot quadrava, els àtoms existeixen, són reals. Va ser la comprovació definitiva de l'existència d'àtoms. Malgrat el moviment brownià, que és un moviment que va observar en Brown, Einstein va fer una explicació prou senzilla, podem fer una explicació més senzilla del moviment brownià. Aquest és el moviment brownià, el perfecte borratxo. Crec que ja ens vam parlar. Què és el perfecte borratxo? El borratxo perfecte s'emborratxa. I surt de la mà i no sap què fa passes aleatòries a la dreta i a l'esquerra. Aquí, allà, aquí, una i una altra. Les dubtes arribaran a ser el borratxo. Doncs les matemàtiques per tractar si aquest borratxo s'arribarà a ser un no són les mateixes que va fer Einstein per la partícula brownià. El borratxo està en un lloc, el següent pas, a la dreta o a l'esquerra, imprevisible. Quina distància? Imprevisible. I una certa probabilitat que es mou a la dreta o a l'esquerra. El borratxo en promig no en mou, però la distància quadràtica mitjana que recorre el borratxo creix lineament amb el temps. I si el meu prou temps arribarà a ser. Si troba la clau. Les passes del borratxo estan dictades a l'atzar. És com si cada passa estigués dictada per una instada. Això ho tornem al començament. Són les mateixes matemàtiques del moviment brownià. Les mateixes matemàtiques del joc de Parrondo. És el mateix. A cada moment de prendre decisió, cap endavant, cap enrere, cap millor, cap un altre, amb unes lleis probabilístiques. Són les mateixes matemàtiques. Clar, aquí ve la propaganda, no? Aquesta capacitat que té la física per establir analogies, intercanvis aparentment llunyans entre un borratxo i una partícula borroniana. A què s'assembla? Doncs té una semblança. Té una semblança. I les mateixes matemàtiques d'un més greu per l'altre. Jo puc modelitzar una partícula borroniana amb un propi. Tots dos són moviments erràtics produïts per causes que només poden analitzar en termes de probabilitats. Això requereix un model estocàstic. Ja no parlem de models deterministes. Ja no podem treballar amb models deterministes. Hi ha molts de casos als quals hem d'introduir models estocàstics. I pels models estocàstics hem inventat un terme. De fet, no l'hem inventat tot, l'hem inventat els enginyers, que es diu el Renau. El Renau són els sistemes estocàstics. Per això ens portàvem a mi fora, tot allò que em molesta, que no podeu predir, tot allò que diem Renau. Hi ha una cosa determinista, una melodia, agradable, i l'altra que Renau. Allò que realment el renou damunt del terme determinista. I necessitem els dos ingredients, la part determinista i la part estocàstica. Renou, ja dic, allò és com el, sabeu el Jordan, no? El que és de la Bar, de Molière, que li van ensenyar a parlar en prosa. Ah, sé parlar en prosa. Aquí igual, un cop Einstein va introduir el concepte de fluctuacions
a introduir un sistema físic, tentacions n'hi ha per tot. Quantes? Mira, jo he fet una búsqueda ràpida ara mateix. Quants articles a ciència tenen la paraula nois al títol? 100.000. 100.000 articles. No he fet distinció de disciplines. He dit nois, al títol. Al títol. 100.000 articles. 98.800 amb la paraula nois. Per tant, és realment un ingredient important. A on surt? Surt per tot. Circuits elèctrics, d'aquí no el nom, d'aquest. Els enginyers, aquest soroll fan els electrons quan es mouen per els circuits. Un electron es mou, no, bum, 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 es mou de manera erràtica dins del cable de coure. Que un moviment erràtic produeix un renou que se sent en els circuits elèctrics. De fet, d'aquí ve el nom. Circulació orgànica, hi van parlar altres d'aquestes. Quan un descriu quan es mou les zones de la mà, no pot dir quins són els vents que hi ha damunt de la mà de manera precisa. Els vents tenen una tendència, i a més, no també és estocàstic la direcció dels vents. Creixement de superfícies, quan creixem un semiconductor, si tenen partícules, la superfície no creix de manera uniforme, més voldríem. Creix amb una component determinista, però irregular. Això té regularitat de creixement de superfícies. N'hi ha una mica de poblacions. La població creix. Hi ha una llei de creixement de població, una llei exponencial, per cert. Però no sempre creix de la mateixa manera. No una població que avui sent segur que d'aquí un segle serà 200. Hi ha fluctuació en aquest creixement. Epidèmies. Epidèmies, igual. Hi ha epidèmies de grip d'un any o un altre que creixen de manera molt distinta. Una persona se pot encomanar de la malaltia i d'altra no. Hi ha elements estocàstics a la propagació d'una epidèmia. Reaccions químiques. Es prenen dues substàncies. Algunes s'han de trobar dues substàncies per reaccionar. Quines se troben? Si tinguin a prop, quines són a prop? És aleatori. Has d'introduir un renom en això. Neurones. L'exemple m'encanta. Les neurones. Neurones. Això és una neurona, un sistema neuronal. Què passa aquí? Jo què sé. Corrents elèctrics. Les lleis dels corrents elèctrics són ben sabudes. La llei d'Ohm, bàsicament. Des del punt de vista físic, des del punt de vista de l'electricitat, no és complicat. Les equacions aquestes, hi ha unes equacions bastant ben establertes. Per exemple, aquestes. Però en aquestes hem d'afegir el nostre voler fer. Hem d'afegir un terme a l'atzar. Aquest terme a l'atzar que diu que jo aquí no puc saber aquesta neurona quin impuls saber quin rebrà. N'hi ha tantes connexions. És impossible saber quins impulsos es trobarà en un moment donat. És impossible. L'epidèmia aquesta que va haver, bueno, no epidèmia, la febre aftosa. Una epidèmia que sopava. Clar, diu, podem explicar alguna de les coses per aproximacions deterministes. També, si volem explicar en detall el que ha passat, hem d'afegir un model especial estocàstic, el qual cada granja té una distinta probabilitat de que les seves vaques, en aquest cas que queden, adquireixen la malaltia. No podem dir que totes les granges es comporten igual. Hem d'afegir un comportament estocàstic. Inclús aquí. Inclús a aquesta disciplina. Això és tot per rondo, sóc una operació perfecta. T'has de moure per les escales, amunt i avall, guanyes o perds. Les teves probabilitats de guanyar o perdre depenen de la posició. Això són les matemàtiques. El rotge puja i baixa amb unes certes regles. És com llençar els daus. El rotge llença els daus i mira què ha de fer. Si guanyar un euro, perdre un euro. Tenim transport. El que veiem és que quan s'ha mostrat el joc bé, encara fos aleatori, hi havia una tendència a moure's. Una tendència que emergia en promig. I en promig se movia. En promig hi havia un desplaçament. On més ocorre això? Hi ha unes coses que es diuen microtubs, en els quals són unes proteïnes, són quinesines, que avancen. I avancen per un mecanisme que es pensa que és bàsicament un mecanisme de rectificació del renal. Hi ha tantes fluctuacions aquí. Aquesta proteïna està subjecta a tant de cops totes les neurones que hi ha per aquí. Però se mou damunt d'aquest sistema que té com uns punts de no retorn. Això es modelitza per un potencial que sigui asimètric. Aquest potencial asimètric modelitza l'avanç d'aquestes proteïnes i d'aquest grup. S'ha de tenir imaginació per pensar que aquest potencial asimètric pot arribar a modelitzar l'avanç d'aquesta proteïna. Que això, de fet, aquest és l'origen dels jocs de paraula. Els jocs de paraula no van sortir a base d'analitzar quin és el mecanisme mínim que pot fer per avançar malgrat que tingui fluctuacions. Això s'ha relacionat al moment de
que és el fenomen carraca. Jo vull acabar només, posa't una carraca aquí. Sempre s'ha d'acabar, si se desperta de tothom. És una carraca. Què és una carraca? Una cosa que gira amb un sentit i no gira amb l'altre. És un potencial. Si aquesta carraca la posem de manera aleatòria, l'únic que farà serà la cosa d'aquesta manera, perquè no pot girar de manera inversa. Per tant, aquesta millor és la manera que s'ha de fer. S'ha de tenir molta imaginació. No es posa bé, una pena. Molta imaginació per relacionar una carraca amb el transport de proteïnes a un metabolí. Com que diu un cop al més fallar-se, el metall ja ve. Teniu alguna pregunta? No t'has de renou, per favor. Suposo que les altres xerrades podem parlar sense les fluctuacions. Hem de parlar de les fluctuacions de renou. Renou és un terme tècnic, per parlar de les fluctuacions. En tot allò que no es pot posar de manera explícita en el model, es posa com un terme fluctuant. Un renou. Una cosa és. Un nom. Una cosa que molesta. Molesta, però hi és allà. Salta. Para muchas. El demonio de Maxwell es un demonio que rectifica fluctuaciones. Sabemos que hay una ley de la mecánica, sino una ley de la naturaleza, que es que el calor siempre va a los cuerpos fríos, siempre va a los cuerpos calientes, a los cuerpos fríos. Y si uno tiene agua caliente y agua fría, por una mezcla, no tendrá agua más caliente en un lado y más fría en el otro, tendrá agua a la misma temperatura. El calor pasa del cuerpo caliente al cuerpo frío. El calor pasa así porque el cuerpo caliente tiene moléculas rápidas. El cuerpo frío tiene moléculas lentas. Entonces, cuando las juntas, las moléculas rápidas se van juntando con las moléculas lentas. Van dando energía de las rápidas a las lentas. No puede dar energía de una lenta a una rápida. Das energía de la rápida a la lenta. Y por eso se unifican las lentas. Entonces, Maxwell lo que hizo es imaginarse que tiene dos compartimientos, uno caliente y uno frío, y una pared que los divide. Es un agujerito. De la pared que los divide es un agujero. Bueno, entonces en el agujero, él se pone ahí mirando y tal que ve una partícula rápida que va a pasar aquí, cierra la puerta. No deja pasar ninguna partícula rápida del lado caliente al lado frío. A ver, ve una partícula un poco más rápida de lo normal en el lado frío, va a pasar caliente, la deja pasar. Ve una partícula poco más fría de lo normal en el lado caliente, va a pasar al lado frío, la deja pasar. Deja pasar partículas lentas del lado caliente al lado frío y partículas rápidas del lado frío al lado caliente. Por eso se consigue violar el segundo principio. Como únicamente pasamos partículas rápidas del frío al calor, el lado caliente se hace más caliente y el lado frío se hace más frío. Ese es el demonio de Maxwell. Un demonio que ve lo que está pasando. Hay varios análisis de por qué eso no funciona. El segundo principio de termodinámica. Hay leyes de la física que pueden a lo mejor no ser verdad. O sea, la velocidad de la luz puede no ser la máxima posible, pues ahora sí, porque últimamente eso sigue así, no así. Pero eso, cuando la gente lo ha dicho, nadie ha dicho, joder, chorra. No, lo experimental, para mí erróneo, pero eso es otra cosa. Lo experimental, que dice que hay partículas más rápidas que la luz. Bueno, pero nadie hoy en día se atreve a cuestionar el segundo principio de la luz. Nadie. Es una cosa. Nadie, excepto el de Mallorca. Hace una semana sacó un artículo que me sacó de mis casillas sobre unos ingenieros que habían hecho una máquina para violar el segundo principio. El primero. Las fases de patentes no admiten ya ese tipo de inventos. No se acercan. Vamos a patentar algo que viene un proyecto de termodinámica y no. ¿Qué falla en Maxwell? Pues Maxwell falla que el demonio mismo tiene que trabajar, tiene que consumir energía para hacer ese proceso. El proceso de ver qué partículas pasan de un lado a otro no es gratis. No hay nada gratis. La termodinámica nos dice básicamente las leyes de termodinámica son no hay nada gratis. En resumen. Entonces, el demonio de Maxwell tiene que observar. Y para observar, pues tiene que comer.
tiene que consumir energía. Porque siempre llega un momento que se morirá y no podrá seguir menos. Entonces, cuando miras el aumento global del sistema más el demonio, la energía, la entropía se acaba. Siempre hay un aumento de los otros. Esas son muy distintos en cuanto a los dos demonios. El demás, los de la clase. Yo voy a hacer un comentario en este segundo lado. Me parece que més des del punt de vista de les ciències cognitives. És a dir, en compte una mica des de l'hora de la policia, a part de evident, les diferències cooperatives, la quàntica, la quantitat de caòtics, immensa quantitat de variables, crec que dins la ciència cognitiva considerem, o part dels conceptes considerem que una ment, però per cas, la ment humana, té unes constriccions qualitatives, més a més de les quantitatives de no poder processar aquesta informació. Vull dir que no seria possible una ment humana que conegués realment la realitat, perquè nosaltres tenim una ment, és a dir, nosaltres som subjectes, no tenim accés a ser més que indirecte en aquesta realitat. I d'alguna manera, el que passa a ser cos humà, clar, això pot conduir a un extrem escepticisme, no? El relativisme absolut, que no és això el que vull dir, però que hem d'anar amb cura. Jo sempre els dic als meus alumnes, volta d'haver sentit una veu que no existeix, que és una creació de vostre. Aquesta veu en realitat, diríem que aquesta realitat no existeix. El mateix passa amb el que veiem. Era una reflexió, vull dir, que seria un argument que enturem un afegitó. Nosaltres veiem, jo què sé, s'han d'il·lusió amb visuals. Són els mots que tots heu fet, veiem coses que realment no hi són, però que el nostre ser interpreta per unes constriccions evolutives, perquè realment allò ha estat adaptatiu al llarg de la nostra evolució filosòfica. Jo no sé si seria, no és el mateix, però és cert que la física sempre el que tracta és de definir allò amb el que treballa. O sigui, sempre dona. La física, el meu aprenent, la recerca, és que l'únic que té sentit són aquelles quantitats que es poden mesurar. La física parla de coses immesurables. Parla de coses immesurables. I si la posició d'un electró es pot mesurar, no existeix. Només parlem d'allò que podem atribuir un nom, allò que té validat, que té interès experimental. Però l'altre no existeix. Tot l'altre poden ser creacions o poden ser manipulacions del nostre secret. Preguntes que se fa, no? Suposo que us vull parlar d'aquesta experiment de les dues escletxes. Que passa un electró, hi ha dos forats a prop, i mirem de veure per quin passa, de dos forats. I l'electró es comporta com si passés els dos a la vegada. I per quin passa? No ho sabem. Tu pots conèixer. No ho sabem. Hem d'explicar coses que no podem conèixer. Experimentalment, resulta que sembla que se comporta, com tu dius, que una partícula està a les fredes llocs, o pot passar per la vegada, al mateix temps. Uno pot saber, fixis-ho, això veu. La qüestió és que la ment humana no ha evolucionat per entendre, perquè ha evolucionat un mesomón que no és el micromón ni el macromón, mos costa tant entendre el quàntic que el cos no vol. Hi ha coses que costen més d'entendre, però que estem tan acostumats. Jo sempre em sembla una meravella que es pugui trobar lleis de natura. I hi ha una llei, la llei de Kepler. O sigui que el món respongui a un llenguatge matemàtic. Un llenguatge matemàtic és una construcció humana. Un més un, dos. Les matemàtiques són un més un, dos. Quantes més. De manera evolucionada. Però no podria haver res més. Però que això sigui un llenguatge apropiat, però el llenguatge de la natura, sigui el llenguatge que nosaltres hem desenvolupat, de cada manera, és un gran misteri.
On podem interaccionar amb la natura? I hem de donar-nos que hi ha límits a aquesta descripció. Hi ha límits. El nostre llenguatge no és prou per descriure segons què. No tenim el límit, no existeix. No sé si existeix o no existeix. Nosaltres no el tenim. I com? No tenim. Què hi ha més enllà de l'infinit? Univers. Què hi ha abans de l'univers? És que no, és una pregunta que no... No entra en el moment, aquest tipus de preguntes. Per quin pla de qualsevol? No, és una pregunta que no podem fer. Però nosaltres sabem que hi ha una bolla, que hi ha dintre i fora. L'univers, dintre i fora l'univers. Llencem pilotes, passen per la finestra o no passen per la finestra. Llencem aquestes dues i aquestes dues. Nosaltres no passa així. Hem d'entendre que és així. Hem d'arribar a ser els nostres límits. Que són molts. Que també que són de molta manera. Jo una darrera pregunta, moltes tantes, però s'ha dit de dir, si s'acaben tot això, per què és una cosa ciència segueix encara en Sònia, que és un empirista, que ja en Bertrand Russell ja l'ha dit, que per aquí no era. És un motiu de no, bueno, excepte l'altre. És un motiu de pensar que no. Però és que s'està publicant a la revista de l'Institut de Metge, o de l'Institut de Science, articles que, diríem, epistemològicament es basen en això, perquè es basen en causa d'acte des del punt de vista lineal. És més fàcil. Una resposta, dir, quan no saps què fer, és el més fàcil. A vegades l'aproximació és senzilla, la que utilitzes, i suposo que és més atractiu. Pensar que realment hi ha una relació de causa d'efecte unívoca i sempre la mateixa. Això també a les ciències físiques ja hem vist que no és cert. Imagina't altres ciències, el de social. Sí. Hem passat. Sí, igual hem passat. Sí. En Pere aquí? En Pere aquí. Sí.